Des de la regidoria de serveis urbans es començarem allà en l'any 2021 en unes modificacions en els polígons industrials. Es començarem llevant els contenedors de residus que n'hi havia en tots els polígons. Això ens ha facilitat que ja els polígons siguin polígons nets, que els polígons industrials tinguin una bona imatge. I a més estem satisfets perquè no solament aquesta proposta ha eixit en el nostre poble d'una manera esplèndida, sinó que també han sigut imitats en altres poblacions de l'àrea metropolitana sur de la província de València. Per tant, continuarem millorant els polígons, continuarem millorant i el que és les zones verdes a través del pla d'ajardinament i paisatgisme que tenim en els polígons. Hem ficat indicadors a les entrades dels polígons per tal que els polígons estiguen ben indicats, que se sàpiga quines són les indústries que n'hi ha en cada un dels polígons. Una de les millores que s'ha fet en tots els polígons ha sigut la replegar de la basura, el porta a porta. El porta a porta en la basura, el porta a porta en el cartó comercial. És una de les millors medides que s'han pres en els polígons industrials del nostre poble. En el polígon Pla estem millorant el que és la mitjana, que és una mitjana important, que és la que travessa el polígon de part a part. Anem a arrencar tot el que és el que estava deteriorat, especialment el que era el seto, i a partir d'ahir, dins del pla de millora del pla paisatgista que estem ficant en els polígons, tindrà també aquest polígon la seva part, que a través de la regidoria de serveis urbans, en breu es començarem a transformar la medianeta. En el polígon d'Abastos i també en el polígon de Materna s'han fet importants inversions en el canvi de les luminàries. Concretament, s'han canviat totes i cada una de les faroles d'aquests polígons al sistema LED. El sistema LED té dos avantatges. La primera és que ahorrem en energia, ahorrem en consum i també que beneficiem el que és el medi ambient. Ha sigut a través de subvencions de l'IBACE el que ens ha fet possible la modernitat. Continuarem millorant el que és la imatge dels polígons i perquè una imatge d'uns polígons industrials bona el que fa és que siguin atractius no solament per als vendedors, sinó també per als compradors.